Molt bona tarda, ens encetem avui que és dia 5 de juny aquesta nova edició del programa El regidor respon, un espai de participació ciutadana de Sants 3 Ràdio en el que ens acompanya el Jordi Martí, regidor del districte de Sants Montjuïc. Jordi, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Bona tarda, regidor. Hola, bona tarda, Jordi. Miri, soc un veí d'aquí a la barri de Sants i sí, la veritat és que està molt preocupat i suposo que altres veïns també pel que fa a l'empresonament de dos companys del barri, del Rubén i l'Andreu, que se'ls va donar la setmana passada per haver participat al piquet de Sants i de la manifestació durant el 29 de maig a la Banca General. I volia comentar una miqueta el que em penso una mica la gent del barri perquè li arribi i a veure si ens pot dir què pensa i si podria exigir la seva llibertat d'una vegada. Digui'm. No, és que estic pensant si li he de dir alguna cosa o no. Pensi. Sí? Clar, és que vostè em diu que sóc un corrupte, em diu que sóc un dictador, em diu que sóc un criminal, que sóc un lladre, que sóc un destructor de, en fi, de tot. Llavors, clar, jo em costa, diguem-ne, intel·lectualment assumir aquest tipus d'arguments i que hi ha d'insults, no? Em costa. Jo haig de fer un esforç com a persona que em considero una persona doncs, normal, una persona també treballadora de tota la vida, em considero una persona ben normal, ben normal, que també pateix per moltes coses i que haver de sentir-me jo que sóc culpable de repressió, culpable d'empresonar gent, jo això en ma vida ho he fet, no sóc ni policia per detenir, ni jutge per jutjar, ni funcionari de presons per gestionar un empresonament, o sigui, no tinc res a veure amb tot el que està vostè dient, res a veure. Em sap molt greu el que vostè em diu, molt greu, molt greu. Ho trobo d'una injustícia total i per tant acabo aquí per no dir més coses. Vale, simplement agrairia que si pogués fer arribar això als seus càrrecs superiors, d'aquesta estructura vertical que és el partit de CiU, no, que vostè forma part i els seus superiors. No faré arribar res del que m'ha dit a ningú. Perfecte, ja ho farem arribar a nosaltres. Bona tarda, adéu-siau. Hola, bona tarda. Bona tarda, amb qui parlem? Sóc en Miquel. Bona tarda, regidor. Hola, Miquel, bona tarda. Veurà que a mi també m'ha arribat coneixement del cas dels dos veïns que lluitaven per defensar uns drets col·lectius de totes i tots i que estan sent retallats dia a dia. I això, més que d'un estat de dret, crec que és propi d'un estat policial, ja que respon a un procés polític i mediàtic per criminalitzar qui critica el govern. I llavors trobo que és indignant que a dia d'avui hi hagi dues persones en presó preventiva sense respectar la seva presumpció d'innocència, quan hi ha d'altres persones com el Millet, el Núñez, el Camps, etc., que han estat condemnades i que no han entrat a la presó. Res més. Moltes gràcies. Adéu-siau. Bé, no, doncs, a veure, jo a mi em sap greu que hi hagi persones a la presó, evidentment. Jo el que no puc fer com a regidor és diguem-ne opinar sobre uns fets que no conec i que en qualsevol cas són gent que algun jutge ha dictaminat presó preventiva o no, doncs els seus motius tindran. Jo no puc afegir res més. La veritat és que en qualsevol cas el que sí que vull fer, i agraeixo el to de la intervenció del Miquel, perquè jo crec que és d'agrair fer una crítica rotunda al sistema, però des del respecte, el que sí que vull fer és aprofitar per condemnar uns fets violents, perquè aquí hi ha gent que explica farengues i fa mítings, però jo he de condemnar també que hi ha hagut unes actituds violentes, i jo crec que és molt lamentable que hi hagi actituds violentes d'amenaça, de xantatge, d'insult. Però què s'han cregut aquesta gent, no? Què s'han cregut aquesta gent? Per tant, jo vull primer lamentar, després denunciar i dir-los que que aquesta manera no es va per la vida, no es pot anar per la vida, es pot protestar i fer moltes coses, però mai amenaçar i exercir la violència intentant defensar uns drets. Jo crec que els drets no es defensen amb violència i per tant jo ho lamento i també des d'aquí la ràdio aprofito per denunciar els fets dels que vaig ser objecte jo i molta altra gent durant aquest cap de setmana, no? I per tant el que vull és intentar doncs, posar-hi pau i que aquests fets no es reprodueixin. Jo crec que aquest districte i aquesta ciutat això no s'ho mereixen, no? Albert. Hola, Albert. Endavant, mira, doncs. M'agradaria preguntar-li al regidor que com s'explica que des del govern es segueixi l'informe policial per mantenir els dos joves sencencs a la presó amb motiu de la vaga general i l'informe sobre el finançament irregular de CiU pel cas del Palau sigui posat en dubte per Oriol Pujol. Com ens ho podria explicar, això?
miri, de dels dos empresonats no, ja he dit el que havia de dir, no tinc res més a afegir, no tinc res més a afegir perquè diguem-ne que no em correspon opinar sobre una situació que s'ha produït i que jo respecto, i respecto la presumpció d'innocència i respecto les decisions judicials, m'agradin o no m'agradin, no tinc res més a afegir perquè no em correspon, crec, ni sóc part implicada ni conec al fons la qüestió, no hi vull entrar ni per una banda ni per l'altra. I de l'informe policial, doncs és un informe policial, no hi ha cap sentència i per tant jo crec que d'informes de peticions a fiscalia i d'informes policials, mare meva, n'hi ha milers d'aquest país, i per tant el que hem de fer cas és a les sentències judicials, a les sentències en última instància, perquè estem en un estat de dret, encara que hi hagi gent que no ho cregui, i per tant fins que no hi hagi sentència sobre les coses el que hem de fer és fer allò que deien un oïdor abans, no? de respectar el dret de la presumpció d'innocència, que per tant jo això és el que faré per tothom, i per tant respectant el dret de la presumpció d'innocència és posar a joves a presó preventiva. Suposo que el jutge, el magistrat o el tribunal que va decretar presó preventiva deuria tenir els seus indicis o les seves proves. Jo ho ignoro perquè ja dic que aquest procés no l'he seguit i per tant l'únic que sé és pels mitjans de comunicació. Ho ignoro, però si un jutge, diguem-ne, decreta presó preventiva és que a través del fiscal o el mateix tribunal tenen indicis de que s'han produït fets delictius. Jo no hi entro ni surto perquè ja dic no conec el fons de la qüestió. I sobre el finançament de Ciu, Armand, li torno a dir que jo només parlo de sentències definitives, no parlo d'informes policials ni d'informes del fiscal. I Oriol Pujol sí que en parla, no? No sé. Informes policials? No tinc constància. Ah, clar. Bona tarda. Bona tarda, amb qui parlem? Amb el Marc. Bona tarda, Marc, doncs endavant. Bueno, afegir-me als companys que reclamen la llibertat de l'Andreu i el Rubén, perquè pensem que han d'estar al barri, perquè són gent del barri. El regidor, bueno, m'ha semblat entrar una contradicció important quan ha dit que ell no és part del conflicte, però alhora condemna coses quan ell no és jutge. Vull dir, ell no pot condemnar res perquè no jutja en cap part, diu, però bé que s'afanya a condemnar. I d'altra banda, dir que vostè té dret a defensar-se, ells no han pogut defensar-se en cap moment, que hi ha hagut per part del govern de Convergència i Unió la imposició d'unes mesures restrictives molt importants els últims mesos, que s'ha fet públic una web per criminalitzar la gent que està lluitant al carrer, i que aquesta gent no té dret a defensar-se en cap moment, simplement a ser exposats al públic per escarni, i que, bé, de tot això què en pensa? Bona tarda. Veig que insisteix en aquesta història. Escolti, jo no vull afegir res més. Jo condemno la violència que vaig patir. Jo no sentencio. Jo no sóc cap jutge. Jo, en fi, no és que sigui un advocat en exercici, perquè no ho sóc, però he estat exercint com a advocat durant bastants anys, i per tant una mica de lleis en sé. Jo no sentencio. Jo solament he condemnat unes actituds violentes que són injustificables, perquè jo no he fet mal a ningú ni penso fer mal a ningú a la meva vida, i a mi que em donin patades als turmells i que em diguin fill de puta i assassí i dictador, això jo no ho puc admetre, ho haig d'aguantar perquè no hi ha més remei, però diguem-ne em costa d'admetre, no? Per tant, jo condemno uns fets lamentables, violents, que són injustificables, i no, jo no faig de jutge, ni faig de fiscal, ni faig d'advocat defensor de ningú, i per tant no afegiré res més, simplement condemno uns fets violents que els trobo lamentables i impresentables. Res més que això.